equipatge reduït, furgoneta i 5 sentits, busco rius, paisatges, formatge, espai vi. Catalunya cantant, cantant, Catalunya tant, tant, tant. Capítol 7. Propera parada, esperança. Què és l'esperança? A mi sempre m'ha agradat parlar de l'esperança com una eina, no? En forma de festival. I nosaltres som educadors i educadores, la nostra entitat mare, l'entitat que d'alguna forma tira endavant tot aquest projecte, és l'entitat que el que vol és treballar per la inclusió social de les persones més desfavorides, no? O sigui, tenim aquesta vessant social incrustada en l'ADN dels projectes, i per nosaltres l'esperança sempre ha estat aquesta eina, aquesta excusa per intentar connectar les necessitats del barri, les necessitats comunes, amb les possibles solucions a través del potent altaveu i la gran capacitat d'estendre ponts que té la cultura. Fem un festival perquè entenem que a partir d'aquí es poden anar construint moltes coses. I ara estem en aquest punt en el qual després de 12 anys comencem a veure que es podien construir coses, un festival més enllà del propi festival. El que dius esperança, per què, no? Perquè és com... Perquè jo crec que la música és el camí que ens connecta de forma més clara amb l'esperança, no? És l'eina que tenim per connectar amb allò que és important, és essencial, i ens connecta amb imaginaris possibles, no? Futurs, que en aquest moment són molt necessaris. Important el tema per mi, el tema del sentir, pensar i el fer. Perquè som capaços de sentir, podrem pensar i podrem començar aquest procés de transformació. El pensament pot estar més desenvolupat, menys desenvolupat, el pensament pot estar afectat pel fet d'un vist de les meves vivències, de la comunitat en la que estic convivint i tal, però el sentir és idèntic a totes les persones i tal, i la música connecta directament amb aquest sentiment, no? L'emoció no té res a veure amb el que tenim aquí. L'emoció té a veure amb aquest instint primari que tenim aquí a l'estómac i tal, que compartim totes les persones, i és un element de connexió brutal que hem de reivindicar, no? I que hem de potenciar, perquè no dic que no fem, no dic que no pensem, però dic que el primer que hem de fer és sentir les coses, sentir el per què fem les coses, no? I per nosaltres és molt important, sentir el per què fem una esperança, sentir el per què tenim aquesta necessitat de connectar amb aquestes qüestions que estem parlant, no? Sentir el per què parlem de canviar la relació amb el món i no de canviar el món. Després ja pensarem com ho farem i ho farem. Però primer és un altre acte revolucionari també, començar a sentir, començar a connectar amb allò que realment és útil per les persones i pel planeta en general. La gent que governa tot això ha fet que aquestes paraules que dius tu sonen hippies, no? De sentir, l'amor, hi ha coses que i jo penso que és això, són actes revolucionaris, l'amor, sentir, fer les coses no pels diners i o per escalar posicions o per tenir poder, que al final no serveix per res, i és el que dius tu, demanes això, que són qüestions que en aquests últims 40-50 anys, no? Doncs, com tu dius, s'han posat allò com les hem denostat, no? Perquè sembla que no és el que tocava, no? Tots hem de ser superhomes, superdones, no? Tots hem de ser els millors, tots hem de ser els més preparats, no? Torno al mateix, no? Llavors, per què escoltem música? La música ens dona de menjar. Quants músics s'ha posat a rellevància en aquest moment històric, també ho hem de reivindicar. Quants músics a casa nostra es poden guanyar la vida amb la música i tal? Ben pocs. Ben pocs. La música ens dona de menjar. La música que ens dona ens fa més potents, no? La música ens fa més darwinistes, no? Ens permet connectar amb aquesta idea de que aquest món només és pels més forts, no? I els que tenen capacitat d'adaptar-se permanentment i tal, ens connecta amb això la música, no? La música ens connecta amb altres històries. Llavors, si tot l'important pels últims 50-70 anys de la història del món, tot això que deien Darwin, el capitalisme i totes aquestes torrades i les tierres i tal, tot el mateix. Per què ens agrada la poesia, no? Per què ens agrada una tertúlia? Per què ens agrada parlar de la vida, no? Per què ens agrada parlar de les emocions que provocaven les persones que ja no són, no?
i és posar intenció i consciència amb el fet de què és el que volem fer amb aquest festival, no? No volem ser el millor festival del món, volem ser el més útil, no? Sempre explico que el primer any que va venir el Manu Chao, l'Esperanza, doncs els dos primers anys els palmados de 1.000 euros, no? Un festival que anava subsistint i a veure què fèiem, malgrat que des del primer moment volíem que fos aquest element revolucionari de poder donar suport a aquestes iniciatives que ens connecten amb el món que nosaltres volem, no? I aquell primer any que va venir el Manu ens vam ajuntar amb 140.000 euros, allò... Bueno, nosaltres teníem un bufo encara de 50.000 euros, aquests 300.000 euros els primers és el Festival Esperanza, no? I òbviament el normal hauria estat de dir, agafem aquests diners, no? Qui va pagar aquest bufo? I entre la tessitura de si tota aquesta capacitat de generar diners, que no era nostra, que era del Manu Chao, tota aquesta capacitat, no, que ens ha prestat una persona com el Manu Chao, la vam posar a disposició de pagar un préstec, una història que ja teníem allò situada, la vam acabar de pagar, que estic parlant de 5 anys, hem acabat de pagar el préstec el mes d'agost d'aquest any 2020 i tal, no? Si aquesta capacitat l'havíem de posar a disposició del nostre interès personal, l'havíem de posar a l'interès de les persones, no? Òbviament aquests diners van anar cap a operats, no? Llavors jo crec que la consciència de que tenim la capacitat de canviar les coses i que tothom pot contribuir a aquest canvi de relació amb el món que necessitem perquè tot pugui fer millor. Però tu m'havies dit que volies tapar. Sí, no, ja està, ja va perfecte. El que em pregunto és què estem fent per la gent gran, què estem fent per la gent jove. La gent gran perquè s'ho mereixen tot, perquè ho han donat tot i s'ho mereixen tot, i la gent jove perquè quines expectatives, quines perspectives de futurs els estem donant a aquesta gent a tots els nivells, no? Els hem de donar esperança, els hem de donar el compromís d'intentar treballar per un món millor, no? Ens hem de donar compromís per intentar canviar la relació amb aquest món. Jo sempre dic que no hem de canviar el món, hem de canviar la relació amb aquest món, no? És que la gent pugui viure millor. És a dir, la millor medicina contra el populisme i contra l'ultradreta, contra el feixisme, és que la gent pugui viure dignament, que la gent pugui desenvolupar-se dignament, no? Que la gent tingui un accés a tot allò, des d'una perspectiva comunitària, cooperativa, tot allò que necessita per poder viure d'una forma digna. Le llaman escudella, nosotros le llamamos puchero. Cada uno mete en la olla lo que cabe, lo que tiene, lo que puede, lo que le sale del huerto. En mi pueblo se invita a echar destino, que no falte el jarrete y el tocino. Garbanzo y hierba buena, como decía mi abuela, y hierba buena, buena, buena. Que no falte el pan pa' mojar, que después le espera la pinga y que no falte el pan pa' mojar. Que desperdicio a este plato tú no le vas a encontrar. Tots els països del món fan bullir l'olla. Tots els països del món de diferent manera i gràcia. Tots els països del món fan bullir l'olla. Tots els països del món de diferent manera i gràcia. Si vols acabar bé, comença malament. Si vols acabar bé, comença malament. Vámonos! Si vols acabar bé, comença malament. Si vols acabar bé, comença malament. Va, sí. Què? Diu, és el moment de ser valent. La ment no es mou amb un lament. Estic en una espiral mental. Estic en un loop i un look sentimental. Quan afloren els fantasmes, Quan tremolo d'emoció i ploro amb el cor. surto a passejar pels camps descalç. Busco boscos immensos i corriols. Herbes remeieres sempre a les margeres. Tinc la sort del món al meu costat. Vull fer-te un hit, vull fer-te un rap. Vull fer un hip-hop i em surt un nyap. Les presses no són bones companyeres, sobretot quan tu les exageres. M'he empadronat a la santa paciència i ara sóc nebot de l'amor i de la ciència. Les coses no són fàcils ja d'entrada. No sé per què vols complicar-les més encara. El passat no el puc canviar. Per
Per això el futur l'estic escrivint ja. D'on Messi va perdre l'espardenya. Anem caminant entre boscos i carenes. Tastem la vida glopets i queixalades. Vivim la vida loca, xalabrada. La vida és massa curta per anar sempre amb presses. Per ser feliç no n'hi ha prou amb voler-ho ser. Destria les coses que no t'interessen, cada cop més a prop del que voldríem ser. Un tobogan, li falta un tobogan, patapam. I fent volar el dron, ens volíem menjar el món. S'ha passat el torn, hem penjat el dron. S'ha acabat el tema de fumar. Tinc l'esperança que trobarem el prat. Quin prat? Ja veràs. Si vols acabar bé, comença malament. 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 Jesús de Natzaret i el miracle del vi. El tercer dia es van celebrar unes noces a Canà de Galilea. Hi havia la mare de Jesús. També hi fou convidat Jesús juntament amb els seus deixebles. Quan el vi s'acabava, la mare de Jesús li digué: la gent no tenen vi, Jesús. I Jesús li respongué: ja ho sé, mare, no fa falta que m'ho diguis tot, mare, ja em sé espavilar sol. I Jesús digué als servidors: ompliu d'aigua aquestes piques. Ells les ompliren fins dalt i Jesús mateix es dedicà a repartir aigua entre els assistents. Però al rebre l'aigua aquests protestaren. Se sentiren crits de what the fuck. Però finalment els assistents beveren de les copes talment com els fou demanat i les seves cares canviaren l'expressió quan els seus llavis tocaren el líquid, doncs era vi i no aigua. I imploraren a Jesús que els hi digués com merdes ho havia fet, però Jesús només digué: soc el fill de Déu i lo sabes. I unes ulleres pixelades caigueren del cel i darrere seu es va despenjar una pancarta que posava Thug Life i del públic se sentia oh my god i també lol. I s'organitzà una festa terrible. I la gent pels carrers de Galilea es passaren la bona nova dient: hi ha un jueu que està convertint l'aigua en vi i n'està regalant a tothom. Oh, què dius? Un jueu regalant coses? Sí, talment com ho sents. I són coses bones, no són bombes a la franja de Gaza. D'aquesta manera el local s'omplí de gent. I aquella humil celebració es va convertir al que, en aquella època, fou conegut com una puta juerga padre de dimensions bíbliques. Judas Iscariot va muntar un xiringuito a l'entrada i cobrava als nouvinguts 30 monedes de plata, exactament. I Maria, Mare de Déu, s'havia enfilat a la barra i es marcava un switch i els apòstols feren una conga i el lavabo començava sospitosament a estar ocupat més estona del compte. I es bevia vi sense seny. I cada cop foren més i més. I la gent cantava: oh Señor, hemos venido a emborracharnos, el Mesías nos da igual. I també es cridava Sant Hilari, Sant Hilari. I Sant Hilari, el sant que estava allà, es bevia un got a Sant Hilari. I llavors repartia una mica d'espit sant per la penya. Gram, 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 gram és el Senyor. I Jesús, centre d'atenció, perreava molt. El Salvador, que donaria la vida per nosaltres pecadors, estava arrimando cebolleta com un colombià en despedida de solter. I és per això que avui, en homenatge i commemoració dels miracles del Senyor, us demano que ens aixequem. Sí. Germans, germanes,
gent sense torsió de gènere però que us molen a missa, que deuen existir, alcem les nostres copes i brindem en nom del Pare, la Mare o el tutor legal. Acolliu-nos, Senyor, al vostre temple, deixeu-nos prendre dels brevatges espirituals i no permeteu que caiguem en la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Podeu asseure's. Moltes gràcies.